dins del que són les macroàrees, perquè el que volem és que es treballin amb molta més dedicació. I per tant s'han creat, com es deia abans, regidories, si voleu dir-ho així, en el que el regidor o la regidora responsable es pugui dedicar molt més intensament que no està en una macroàrea, per dedicar-se amb més intensitat a allò que nosaltres volem impulsar. I aquestes 5 àrees, ja sé que ho passareu, però nosaltres ho intentarem entrar a les dues, són, has dit, territori, serveis persones, serveis econòmics, alcaldia i me'n falta una. Serveis interns, serveis econòmics, serveis al territori, serveis a les persones i alcaldia. Serveis interns. I podeu dir qui és el responsable de cada macroàrea? Bueno, més que responsable de macroàrees, estem parlant de responsable de subàrees. És a dir, que estan englobats, són macroàrees a efectes organitzatius, però no a efectes polítics. Efectes polítics és el que estem parlant ara, és a dir, que està més distribuït en el que seria la qüestió de subàrees.